Diego Torres, amb la camisa arromangada i un tom de la causa a la mà, és la portada de Vanity Fair per il·lustrar 6 hores de conversa en què Torres insisteix a la seva innocència, descarta pactes a la fiscalia i assegura que el Michel Urdangarín li oferí 200.000 euros i una feina a l'Argentina si assumia una major quota de responsabilitat en el cas. Avui, Mario Pascual no hi ha volgut entrar. Si tuviera que entrar a debatir y a contradecir todas las cosas que se han ido diciendo por parte de ustedes y por parte de terceros, no haría mi trabajo, que es lo que tengo que hacer. Torres també assegura que l'han seguit i que ha arribat a tema per la seva vida. Insisteix que la Casa Real coneixia, donava suport i supervisava l'activitat de Nós. Parla dels 110 milions d'euros que hauria aconseguit el rei Joan Carles per patrocinar el projecte Aire i afegeix que el mecenes era el rei d'Aràbia Saudí, gran amic del monarca. També diu que el rei actual coneixia els negocis del seu cunyat, però no concreta si pot demostrar que hi participà. Nega que dins Nós la infanta fos un element decoratiu, assegura que feia tràmit directes per l'institut i rebat que en 4 anys només coincidissin 2 vegades, com ella digué davant José Castro, parlant d'aniversaris, viatges i molts de sopars compartits. Durant l'entrevista també acusa el socialista Pepe Blanco d'intervenir perquè no es demanés una comissió d'investigació sobre l'Illes Balears Fòrum. I lluny del que pensen els investigadors, Torres diu que Nós i Urdangarín va perdre doblers i que ara no pot pagar l'aigua, el llum o la calefacció. La revista precisa que la casa on s'ha fet la sessió de fotos no és la seva i que triaren un escenari d'on es ve Barcelona. A la revista Vanity Fair també concedí la primera entrevista, molt més breu, al fiscal anticorrupció Pedro Orrac.